En sèrio que jo estic supercontenta de que hàgiu vingut i sobretot de que encara estigueu així i no se n'hàgiu anat. Per favor, stop ja Instagram a enviar-me missatges que em diguen que faig una beauty routine. Però quina beauty routine tinc que fer jo? Però tu no em veus a mi que jo no em pentine? Lo més gran del món és tindre un fill i lo més gran del món és tindre la Thermomix. No t'enganyes tampoc, eh? Ara pugem així totes, les que estem, i es fem una foto i en el moment en el que algú va a disparar, tu notes com... No els cristians, però això exactament és com si a tot l'exèrcit li haguera agarrat un atac d'almorranes i anaren xampa, xampen, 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 en una baixa que dic, jo no estic en un clave, jo no estic en un clave. Els pessons més heu vist també? O això només es veia des d'ací? Això és ciència. Jo vinc a portar datos. Està ahí... Pam, pam! Algun senyor publicista el dilluns pel matí es va despertar, va anar a l'oficina, li van dir hay que ponerle el nombre a una marca de un gel para las señoras. No em pregunto exactament per què. Li va parèixer una bona idea posar-li chili a un nom de gel íntimo. Que jo pense, està el de piel sensible i l'altre què és? Da igual lo que li tires, tira-li al fumant, que no li passa res, que ja no té la figa sensible. Voleu explicar-me? Penseu que estem tontes? Tot cau. Tot. Tot. Sabeu de què estem parlant? En el Mundo Salvaslip m'ha perdut algun senyor pel camí? Que no voldria jo, per l'amor de Déu, perdre'm a la meva... Si el món s'acaba, aquella de la risa escandalosa, i jo serem a l'infern de cara. I el dic una altra cosa. Si el món s'ha d'acabar ja, jo el Pilates ja no el pague semestral. No, s'ha acabat. Permesos. Moltes gràcies. Però si portem una hora ja. S'han d'anar, eh? Bueno, home, però molt més ja no ho faré, que jo me'n vull anar a sopar, eh? Que avui tinc canguros gratis, eh? Què t'has pensat?